Obert és un programa de conciliació de vida laboral i familiar. Nosaltres ens adaptem a les necessitats que tenen les famílies. Tenim un servei de ludoteca i un servei de suport. La ludoteca és un programa, un espai de joc, on es treballen també els hàbits d'higiene, es treballa en grups, la coordinació. Això és la ludoteca. Aquí entram els nens de les 3:30 que els recollim del menjador i tot d'una que entren ja saben ells l'espai on han de deixar la motxilla i se poden anar a jugar. Després jo els vaig cridant que vagin a rentar-se les dents i seguim un poc aquesta rutina de cada dia d'higiene. Ens ajuda a conèixer nous amics, a afiançar les seves habilitats, a conèixer l'entorn, a saber fer feina en grup, a mantenir unes normes. En el cas del suport, el que fem és ajudar-lo a les assignatures o en allò que els hi fa falta o els hi costa més. Entre na Belén i jo fem tutories amb els seus mestres per valorar quin és el suport que nosaltres li podem oferir a aquell infant. Nosaltres fem una tutoria a principi de curs amb el mestre, després sempre estem en contacte amb la família i amb els tutors. Al mitjan curs se torna a fer una altra reunió per saber quina és la meva feina i allà on jo puc incidir. Estem fora baixa jugant i de ben net 5 o això, a vegades fem activitat, un taller o com sigui, o fem jocs cooperatius aquí tots junts i ens anem a rentar mans i berenem. Hi ha dies que sortim en el pati i hi ha dies que quedem aquí a fer jocs. M'agrada amb les monitores i jugar amb els meus amics. Perquè hi ha nins i joguines. I perquè podem sortir al pati a vegades, i perquè fem tallers, i perquè fem dibuixos, i moltes coses. Sola, creo, ya tú sabes las explicaciones.